Hola, molt bona vesprada. Sí, estem un dia més en l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia i estem així per a tornar a parlar de qüestions relacionades amb la Setmana Santa de Gandia. Ja sabem que ens agrada pensar i confiar que queda poc per a que sigui declarada festa d'interès turístic nacional. De moment, la documentació es fa arribar al Ministeri per a que l'analitzi i digui sí, oficialment, la Setmana Santa de Gandia ja és Festa d'Interès Turístic nacionalment estan, anem a continuar nosaltres demostrant que motius hi ha més que suficients per a aquesta declaració oficial. Ja sabem que estem parlant amb totes les germandats i demà, recorden, és divendres de dolor. Serà quan comencen així ja a processionar els primers actes de l'agenda de la Setmana Santa de Gandia. Però anem a conèixer avui a dues germandats més. Comencem per a del Santíssim Cristo del Silenci. I els presenta ja les persones que ens acompanyen per a parlar-nos de les particularitats i de l'aportació d'aquesta germandat a la Setmana Santa de Gandia. Una germandat que, per cert, eh, va néixer en 1952 eh, amb uns orígens especials, però ens ho conten de seguida. Com a, en aquest cas, eh, Cambrera, eh, Juana Gregori. Juana, molt bona vesprada. Bona vesprada. I com a germà major, Juan Miguel Lloret. Juan Miguel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Dani. Bueno, ganes ja de arribi la Semana Santa, ¿no? Esperaron lato tel año. Sí, efectivamente. Eh bueno, yo comentaba, eh esa particularidad en els inicis de la d'aquesta germandat, en 1952, perquè anava a va dir que va néixer no llegada ningun grup eh, parroquial ni d'oficis, va ser una peña d'amics, però tampoc era realment una peña d'amics, no? Sí, com eren com va Pues eren ja cofrades, ¿no? És a dir, uns perteneixen a la hermandad del Sepulcre, eh Bernardino Lledó pertencia a la hermandad de la Flagelación i en el temps de la Setmana Santa pues, es feren el seu cafenet en el bar Gandia, un bar molt concurrit de la ciutat, i allí eh, masticaren eh, la intenció de fer una germandat eh, sèria on efectivament pues, eh, lo tradicional que era donar caramelos no ens donaren caramelos no? i així no va sorgir eh, del silenci en el seu breu inici. Ah, eh, I, Juana, eh, Cambrera, en este 2019, sí. eh, no sé si ja ha estat de Cambrera altres anys, és la primera vegada? No, ja en guany és el meu sisè any. Sisè any? I encantada, sí. no? Encantada. Eh, I l'any que ve, si es pot, repetirà? O això ja arribarà, no? Ja arribarà. De moment anem a disfrutar-la d'enguany. I comentava jo al principi eh, que estem tots esperant encara aquesta declaració, aquesta confirmació per part del Ministeri de Declaració de Festa d'Interès Turístic Nacional. Seria un plaer no?, que coincidira en l'any que vostè ha estat de, de Cambrera, també, no? Sí, perquè la Setmana Santa fa, de Gandia fa molts anys que porta el tel un prestigi molt important uh -huh. i el reconeixement ens pues, alegraria a totes les germandats. Sí, sí, sí eh? el... això ha variat una mica, però n'hi ha que tindre present que des de fa moltíssims anys la Setmana Santa era declarada d'interès turístic, sí. que és el que n'hi havia abans. El que passa és que ara les declaracions d'interès turístic van eh, bé local, bé provincial, bé comunitari i després nacional. El ben cert és que s'ha de fer un expedient eh, molt concret, i sí. molt gran per a poder arribar a lo més gran que seria l'interior turístic nacional o inclús internacional com hi ha alguna població. Sí, eh, la setmana passada crec que va ser, vam entrevistar a, a tant a Ciro Palmer com a Llorenç Abril i es vam ensenyar els documents, aquest expedient oficial en 222 pàgines, eh, que és un treball, la veritat, laboriós en aquesta replegada de documentació uh -huh. i hi ha més que motius per a que siga declarada. Ah, han fet un bon treball. Parlem del Santíssimo Cristo del Silencio. Eh, està escrita al Real Monestir de Santa Clara, on es pot visitar durant tot l'any, no? La, la sí, imatge. sí, perquè el Crist del Silenci sí que, sí que està eh, eh, al cul en la pròpia capella perpètua de la comunió del monestir de Santa Clara. Per sí. tant, tots els dies i a totes les hores es pot visitar el Crist del silenci. Però hi ha dos passos en la germandat. Hi han dos imatges uh -huh. sí. perquè està la del Cristo del silencio okay. i la Virgen, del la, la, silencio. La Virgen del silencio. i això és una imatge d'un exemple de la riquesa de l'imagineria de la Semana Santa de, de Gandia uh -huh. eh, que són autors més que reconeguts i suposa que, que eh, en quant a la imatge tant del Cris del Silenci com de la Verge del Silenci eh, vamos, per enmarcar no? Sí, per a mi sí especialment o sea, jo veig el Cris i, i a, a la Verge i és, és el meu pas que tinc que dir d'ell a claro. pesar de tot però me donen molta molta força. I, i a més, eh, és, una, una, de les paraules que més es repetim més mitjans de comunicació quan parlem de la Santa és passió, jo crec que, tiempo, perquè m'ha dit que era sisè any com a cambrera, mm -hmm. i suposa que cada any és serà, diferent. Com el, serà com el primer. Sí. La mateixa emoció és diferent i se van descobrint coses noves cada any que passa. Uh -huh. Imatges? Sí, la... i n'hi ha aquí la particularitat també que la primera imatge és de Sant Juan uh -huh. però la segona imatge podem dir que va ser ja els últims anys de Sant Juan en 90 i pico d'anys en poca visió i precisament un germà del silenci que també és imaginer, Ricardo Rico, uh -huh. va realitzar la verge del silenci en la estimable col·laboració de San Juan, que els dos eren, un és gran artista i l'altre era un gran artista i que té molt bons imatges i tronos sí. així en la ciutat. Eh, y a avés la vostra germanda del Santísimo Cristo del Silencio, va a ser la primera germanda de en incorporar eh dos passos, no? Sí. Eso va a ser l'any va a ser la sí, 90. Sí, en el 90 va ser la Verge, encara que el motiu era per la eixida de les dones en teja i mantilla, que ja va eixir en antelació i això va originar el que eh la eixida de les dones en teja i mantilla és es crear una nova imatge que és precisament la Verge del silenci. Clar, perquè aquesta és particularitat de la germandat, una altra particularitat que és que els homes acompanyen al Crist i les dones acompanyen a la, la verge. a la Verge. Sí, sí. Això és des de des del principi. Des del principi que està la Verge perquè abans si sí. hi hiem mm. les sí, dones sí. sense la Verge, sense perquè no n'hi hava. Sí. Eh, parlem de dimecres sant perquè segons a mi m'agrada llegir, així tenim en la guia de processons, eh, que és, és una guia eh, de butxaca, que és molt pràctica, la veritat, parla de particularitats, i en aquest cas, en les artístiques del silenci, eh, parla que el dimecres sant és un dia especial, ja que realitzen la promesa del silenci. Bueno, és algo típic que ja va aparèixer dels seus inicis, que abans de... Eh, en la primera processó que realitzava el dimecres sant, mm -hmm. Pues, eh, els hermanos realitzaven la promesa de processionar en silenci al llarg de tota la Setmana Santa, salvo el de Resurrecció, que és un motiu d'alegria, no? I des d'entonces es realitza la promesa al Cris del Silenci i ara al Cris del Silenci i a la Verge del Silenci. I a més, en aquest cosa particular suposa també, eh, com a cambrera, aquest encontre Eh, això ja que viureu, suposa. Eh, o sea, quan arribem allà a la plaça de l'Ajuntament la, i veus que arriba la verge que se troba en el, en el Crist i les, eh, le, la, lo que mos, allí per megafonia se mos està parlant, o sea, és algo que no pots, per lo menos a mi personalment me queda molt, molt emocionada. És mm. un moment especial. És es, es un moment especial, Molt. és a dir, que eh, la Car i eh, el motiu, jo penso que homenatjant també al padre Puig, que va ser durant moltíssims anys el nostre conciliari, pues encara estem eh, realitzant una oració, va realitzar tres oracions i encara realitzem ixa oració. Inclús el nou conciliari, que li van demanar que la fera, dir, Creo que esto es, es difícil de cambiar, superar. Si estás esto es difícil de superar y, por lo tanto, vamos a continuar eh, oyendo la oración del Padre Puch. Mm. Y de, también de una alta particularidad, eh, porque eh, paran de, de imágenes de custodia. Las imágenes son custodias eh, por la policía local de Gandía. Bueno, yo creo que eh, en les chermandais de Gandía, pues van buscando eh, situaciones de vincular tanto a la hermandad com en entitats i en organitzacions que treballen per a la ciutat. No? Va començar eh el sepulcre en la Guàrdia Civil, va seguir la dolorosa en la Policia Nacional uh -huh. i un bon dia, pues eh se parla en la policia local i la policia local en vosaltres, i va tindria un gust de processionar en vosatros. Uh -huh. I des de fa uns anys tant a la verge del silenci com al cris del silenci uh -huh. la policia local mos acompanya custodiant-los. Uh -huh. eh, veiem que la riquesa, la diversitat de les particularitats, els trets identificatius de cada germandat eh, una darrere l'altra, de característiques fan, fan la Setmana Santa de Gandia una festa uh -huh. sí, atractiva riquíssima, riquíssima, i riquíssima i variada. No? Encara que jo vull dir també en un, en un procés d'humilitat, és dir, que gràcies a l'estar en la diocesana, he tingut possibilitats d'anar per moltíssimes poblacions, gran i menudes, i en totes les poblacions n'hi ha algo que no es fa en la teua població. Sí. I la veritat és que en tota la resta mediterrània, que és el que tenim la diòcesis, n'hi han molt bones setmanes antes. Mm. Eh, es queda ja no res, en, estem en la recta final, però jo voldria fer referència, comentàvem abans, eh, perquè abans de la xerradeta, jo sempre he preguntat a tots els germandats, eh, si així en el, en el Passio, en la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, si hi ha alguna referència, algun article, algun text, i eh, em comentàveu alguna referència que està relacionada amb, amb la tradició, la història de la vostra germandat, que deia vore en apagada de llums. Doncs pues, sí, jo crec que envoltant-hi serietat d'alguna forma que se li va donar a la germandat, és a dir, mm. en, en un principi la serietat va consistir en aquells que coneixen el Cris del Silenci, és una imatge única eh, de madera i això li donava una austeritat a la germandat. Després processonaven només 33 cofrades, assimilant a l'edat en què Jesús va sofrir la passió. La promesa, donant una serietat de silenci, eh, processonant en molt bon ordre, i una de les coses que passava també en la professor, perquè jo vaig, eh, no podíem entrar en la, en la hermandat fins a un número d'anys. Llavors jo primer vaig ser de Sant Pere, però he acompanyat a mon pare sempre en tots els actes que ha realitzat el silenci. I des de menudet ja eixíem a veure la processó a partir de les 11 de la nit. Era mm -hmm. una processó que efectivament era de les úniques que eixia a eixa hora, no com avui, que ja tots hem de processar sí, a una sí. hora determinada, i entonces, quan se processionava, eh, les lluces dels carrers s'apagaven. Recordo jo que era el típic vigilant d'antes, que tenia una, a modo d'una llanceta portava i les claus, i en la llança anava apagant, apagant. els interruptors dels carrers per al qual processionaven. Mm. Con lo qual, el cris del silenci en eixa austeritat i només sent les llums dels farols era impressionant. Hmm, efectivament, eh, veiem que hi ha motius eh, per a disfrutar la Setmana Santa tota plena de tradició eh, Hem de posar el punt final Juan Miguel, Juana, moltes gràcies per, per vindre aquí a compartir aquesta passió que teniu per la Setmana Santa a través de la vostra Germandat del Santíssimo Cristo del Silencio i a disfrutar, que això ja està ahí. demà comença ja Segur, segur que, sí. Va, gràcies. que sí Gràcies, gràcies, gràcies a, a vosaltres Nosaltres, punt i seguit, seguim eh, en aquest temps eh, especial Setmana Santa del Magazine Asia Teresa For per a conèixer una altra Germandat Seguim parlant, dedicant el temps del magasín a qüestions relacionades amb la Setmana Santa i més concretament per a seguir coneixent a les germandats. Recorden, 18 germandats que totes i cadascuna fan possible que la Setmana Santa de Gandia sigui una festa reconeguda. Parlem ara de la Santíssima Cruz, una germandat que en este temps de magasín està representada per la cambrera, és Maria José Simón. Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Eh, I també com a germà major, Carlos Costa. Carlos, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a a començar a parlar sense perdre temps perquè hi ha moltes coses que contar, tenim molta activitat prevista, per exemple, després de mai hi ha un concert del que volem parlar, hem de fer referència a aquest concurs de dibuix, activitats culturals però també activitats socials. Eh, però anem a donar dades de la Germandat de la Santíssima Cruz. Eh, seu en l'església de les Escoles Pies i eh, processona dimecres sant amb Maria Magdalena junta eh, la creu de Jesús, que és el segon pas de la Germandat. Eh, per tant, dues imatges en la, en la Germandat i sí. això també és l'aportació a la riquesa en imagineria de la Semana Santa de de Gandia. La veritat és que fa moltíssims anys eh que, bueno, que la germandat, estem parlant de sobre el 1875 apareixen els primers escrits i la creu processonava, no? I sí. el dia que ens van donar era el dimecres sant. Què passa el dimecres sant que a la litúrgicament no no tenia, pues, pues raó de ser que que la creu amb el sudari de Crist pues, eh, estaguerà, estaguerà posat, no? Mm. Eh, aleshores, doncs, la Junta Directiva en aquell entonces fa ara exactament fa eh, 14 anys, l'any que ve fem 15 anys de, de en Maria Magdalena. També, perquè molts aniversaris en l'any sí. que ve. Eh, doncs es va crear, en molt bona idea, fer una, una segona imatge que processonarà el dimecres mm. i el divendres any processionen les dos. Juntament amb aquesta segona imatge de Maria Magdalena junta a la Cruz de Jesús pues, eh, es va fer una secció de dones uh -huh. que Maria José pues, molt activament i pues, ha aconseguit pues, revitalitzar eh, la germandat. No? Jo crec que la, la dona necessitava entrar també a la germandat, encara que estava com a confrare, però ha sigut una manera de, de donar-li un poc d'auge a, de dones, a la Santíssima sí. Creu. La primera professora va visir 8 dones, actualment en, en són 27 que eixim, i processonem pues, un vestit, un tracet jaqueta negre, molt... Uh, um, com si fos un hàbit, però sí. en curt, sense teja, mm. sense mantilla, molt discretament són I la veritat és que estem molt contentes en totes les germanes confrades que s'han apuntat a aquest pas. Per tant, satisfeta. Ja va complir-se eh, el, sí. el 15 aniversari d'aquesta secció. secció. Mm. Vam començar el 8 i en són 27. No és que siguem massa, però bé, Sí, una, evolució menos, sí, una evolució positiva mm. i molt contentes de, la, de les germanes que s'han apuntat a aquesta germandat mm -hmm. eh, Se celebrarà d'alguna manera especial l'any que ve? Sí, esperem celebrar-ho d'una manera especial Que no podem contar? No podem contar de moment Sí Estem intentant fer un llibre perquè és que conflueixen el que són quatre efemèrides importants per a la germandat no? Fem Eh, 145 anys de la fundació de la Santíssima Creu del 1875, uh -huh. eh, 80 anys de la fundació l'any que ve, 20 anys de la banda de tambors, que pues, any, any rere any pues, es fa un esforç i, i va molt bé obrint la nostra professor i, i després pues, 15 de, de la imatge de la bendicció de la imatge de Maria Magdalena. Uh -huh. En tot això volem editar un llibre per a que pues, part de la història pues, que no siga efímera, sinó que es quede per escrit i que puguem tindre-la i puguem... Eh, pues, pues, coses que passaven antigament, com els sermons de la creu, coses, eh, tota la nostra història, pues, recollir-la en un llibre que això queda ja per a la perpetuïtat. Claro. Sigui, és una de les coses que estem treballant des de, des de fa temps i encara falta molt de treball no, Uf, al respecte. Eh, és, això porta molta faena, molta investigació i recollida de dades, i... però bueno, es fa molt a gust perquè volem veure un resultat i jo crec que serà el puntalgi de, de, l'aniversari. Sí, en este, eh, Maria José, eh, Cambrera, eh, el primer any com a Cambrera o ja n'hi ha altres anys? De el de, ser, el de any. De any? Sí, sí, fa molts anys. La meva família està molt implicada en la Allà germana anava, del Santa Creu. Allà si hi havia vinculació... Sí, mon pare ja hi va vaig ser en el 52, i el meu germà i jo vaig ser una de les primeres incorporacions com a dona en la germandat de la Creu i ja com a cofrade fins que es va establir la, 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 la segona imatge de Maria Magdalena. Mm. Eh, comentàvem abans, eh, molta acció social, i l'acció social es du a parar del franciscans, eh, perquè eh, en les processons eh, vos acompanyen eh, els franciscans de la Casa d'Acollida, Sant Francisco de eh, per la vinculació que té no, amb, amb vosaltres. Sí, té molta vinculació, perquè nosaltres, els franciscans, Pues estem molt implicats en moltes coses que necessiten, sempre procurem ajudar-los en, en coses que ells tinguin necessitats. I potser moltes vegades, de fet, este any també s'ha fet un retiro allí d'un dia, i sempre estem molt, molt en contacte amb ells per ajudar-los en tot el que puguem. Mm. I Sant Francisco de Sisko està també molt lligat a, a la creu. Dal sí. Dalt de la muntanyeta que està el, a la residència n'hi ha una creu. Sí. Ja, I més, És parlant... Que, sí, digues. com, a, com a creu que som, jo crec que tenim que tindre eh, com a referència els dos travessants de, de, la, de la Santíssima Creu. No? El, el vertical que mira cap a dalt, i no hem de perdre els orígens i per a què serveix una germandat, que, sinó que és per a evangelitzar. No? Aleshores estem fent, potenciant el tríduo, eh, fa tres anys que van posar una celebració de la reconciliació, les xerrades eh, preparatòries per a la Setmana Santa, eh, després el que diia Maria José de un retiro de quaresma que han fet en guany per als nostres confrares, mm. tot això per, per a impulsar, inclús en els més xicotets han recuperat del 1876 un llevatori de peus del dijous sant per als xiquets, perquè creguem que el futur també està anes xiquets. Això és el travessaño que vertical que mira cap a dalt, però també no hem de deixar de eh, sense bore el travessaño eh, de horizontal, no? Que que abasta la unió cofrade entre tots els cofrades que estem pues intentant fer pues excursions, estem fent dinars de germanor, estem fent actes per a conèixer-nos i fer pinya, no? Jo crec que som una germandat xicoteta que va creixent poc a poc, però que lo lo important és que som molt familiars i també en aquest travessany horitzontal és l'acció so social i amb el més desafavorit, no? Sí. Que com dia Maria José, doncs pues, fem campanyes, eh, fem en el preventori en Nadal, en Nadal fem una campanya de Navidad Solidària uh -huh. en el que pues, recaudem i mos benegem per, a, per als franciscans i per al preventori principalment. Sí. I, I a més, en, aquesta activitat per a, per a fer aquests lligams més, més estrets, també ja es la cultura, eh, perquè avui precisament està lliurament de, de premis del concurs de, de dibuix? Sí, aquest és es el, el sisè any que, pues, que se'ns va ocórrer la idea, ho plasmem, cada any hi ha més col·legis que s'apunten, hem rebut eh, més de mil dibuixos, cada sí. any està al voltant de mil, participen, en guany han sigut nou col·legis que han presentat els dibuixos, no? i és una manera de donar a conèixer la Setmana Santa, ja no la Germandat, sinó la Setmana Santa a les escoles. No? Jo sí. crec que, ja ho he dit abans, que, que el futur de la Setmana Santa passa per la joventut, que, mm. que a les germandats, que ho agarren força, en ganes, sense perdre de vista que és, som una entitat religiosa i, bueno, doncs... Pues, Sí, aquesta de... renovació generacional, que la veritat és que eh, en la Setmana Santa, eh, com a festa eh, multitudinària que és, es nota ese que va passant de generació en generació. I del concurs de dibuix, eh, que és avui el lliurament de premis, parlem, després de mà dissabte, eh, teniu també una, una cita musical. Sí. El tercer concurs, eh, ai, el tercer concert de uh -huh. de Quaresma de música sacra, que enguany estarà interpretat com els altres tres per la Societat Musical de Benirredrà, que ens acompanya eh en els nostres desfiles processonals. Eh, entonces, el el director eh, de Vicenca eh Mengual ens ha preparat un concert exquisit convidar-vos és a les 8 i mitja eh, l'església de l'Escolapia el divendres, el dissabte 13, 13 d'abril uh -huh. i, i res, que, que vingau sempre l'hem plenat n'hi ha gent de peu el nostre conciliari anterior dia no he vist mai l'Escola Pia tan plena com, com en aquest concert. Pues és que dona gust veure el bé que s'ho prepara a la banda. Damunt és una banda també amb molta gent jove, en ganes, sí i, i són més de 80, o sigui sea, que és que val, val la pena, eh, paga la pena vindre a escoltar-nos. No perdes aquesta cita. Després demà dissabte, a quina hora? A les 8 i mitja, en l'escola Pia. Perfecte, a les 8 i mitja, este pròxim dissabte, en l'escola Pia. Eh, jo vull mm, preguntar-vos també per la, la matraca. Comenteu-me, perquè és una incorporació de fa 3 anys, la matraca, sí. eh, què és la, la matraca? La matraca és un eh, instrument de percussió típic de la Setmana Santa, que clar, és divendres sant no es pot fer sonar les campanes i antigament en els campanaris el que es feia sonar era la matraca de campanari. Uh -huh. Nosaltres, com a inquietud en la junta directiva, pues estàvem buscant algun tipus de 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 matraca, no? Vam veure diverses germandats i finalment vam donar en una germandat, la germandat de leceo de Saragossa i allà que m'hem manat la junta directiva per a que ens explicaren el seu projecte i es van agradar tant que vam fer una matraca gran de campanari i unes matraquetes de mans que ens acompanyen en els desfiles processionals i que obrin com si digueren eh, pues, l'Anda, la Uf. Santíssima Creu. No? Uh -huh. eh, clar, això servia també per a, per a callar el públic de quan, quan, per a cridar-los a missa i per a, per a que els calmaren, no? És el sí. moment de, de, Segur, que ha de sosegor que té que tindre el divendres sant i de, quietut. quietud, no? Mm. Doncs és un poc el toc recordant a lo que es feia antigament en, en els campanaris. Sí, hem de posar el punt i final. Eh, Santíssima Cruz, per cert, eh, que enguany el cartell anunciador de la Setmana Santa té aquest símbol, té la creu, aquesta obra de Josep Basset, eh, mira, alguna referència a la germana Tiana no? en el cartell. Sí. Clar, damunt en guany que... La, la camarera, de este, la, bueno, la padrina de la Setmana Santa este any és es del nostre germana Eh, Paula, Paula sí, sí, Trane, sí a eh, més, que, que ho va el seu dir... de, de sempre, de son si pare son va ser pares, germà major, sí. i sa mare sa cambrera, cambrera, cambrera durant 35 anys. O sigui, sea, és una família sí, molt eh. vinculada a, la Santíssima Creu. Això va la comentar la en l'entrevista que vam fer en l'acte de presentació en el Palau Ducal. Sí. Eh, ara que ho diu, Paula, es va comentar, eh, més, que satisfeta, more, que és el símbol de la meva germana. De la, la també. Perfecte. Molt molt bé, de posat el punt final. Carlos, Maria José, moltíssimes gràcies per, per acompanyar-nos. Gràcies eh, a vosaltres que, per convidar-nos. El que dic sempre, enhorabona eh, per, per aquesta aportació a la Setmana Santa que heu contribuït que ara el Ministeri es tinga damunt la taula, o si no ho té ja, des de València, estarà a punt de fer-ho arribar, tinguen damunt de la taula aquest expedient eh, amb motius més que suficients per a, per a que sigui declarada festa d'interès turístic nacional i tot això gràcies a, agermanadas con la amb la vostra. Intentem col·laborar per a sí. engrandir la Setmana Santa, i jo crec que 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 anem tots pel bon camí, no? Efectivament, moltes gràcies. Moltes gràcies ja a vosaltres. disfrutar, que això ja comença. Sí, sí, i és com. Posem el punt i final a aquest temps de magazine, un autotest de magazine dedicat a la Setmana Santa. Eh, demà tornarem a parlar de la Setmana Santa. Demà és el, el dia en què comença oficialment les diverses processons. Així és que ja saben, eh, la passió, la devoció, el sentiment eh, ja invaixen els carrers de la ciutat de Gandia. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i demà més, així, en el magasin de Telesafort.